Aua! Som Arba Litoral i us volem proposar una activitat que podeu fer vosaltres mateixos doncs quan esteu passejant pel camp amb el vostre gos, quan aneu a buscar bolets, quan esteu practicant esport a la muntanya. Podeu fer aquesta activitat que ara us proposaré. Primer de tot, busqueu un arbre del gènere Quercus, és a dir, un arbre productor de glans. Pot ser un roure, pot ser una alzina, pot ser un garric, pot ser una surera. Ens envieu una fotografia de les fulles d'aquest arbre al nostre mail o a la nostra pàgina i us ajudarem a identificar-ho. Ens envieu una fotografia de les fulles d'aquest arbre i la seva ubicació amb el Google, d'acord? Amb el Google Maps. Després, amb aquestes glans, un cop heu agafat unes quantes glans de l'arbre, us dirigiu en el mateix lloc sense canviar de muntanya, en una zona arbustiva propera, on hi hagi arbustos, com aquí que hi ha aquestes estepes. I les glans, les punxeu, les agafeu amb el dit polze, les claveu simplement a sota d'un arbust. Veieu? Repetiré l'operació diverses vegades, que veieu com ho faig. Simplement amb el dit polze l'emputxo i la clavo dintre de la fullaraca. D'aquesta manera, al cap d'uns pocs anys, comencen a sortir les joves plantes que en aquest cas viuen a la ombra, a la protecció d'aquest arbust. Ens podeu enviar també la ubicació al mail o a la pàgina d'on heu fet la sembra i la quantitat aproximada de glans que hi heu sembrat. I al cap d'uns quants anys doncs, anirem fent un seguiment d'aquestes sembres a veure com evolucionen. Moltes gràcies. Sembreu a glans i hi haurà bosc.